perquè avui estem celebrant, com tots sabeu, el primer aniversari del 3C, un club català de cultura. Després busquen inflats al cap amb el teu botens. T'escopirem fes arribar aquesta postdata. Sabem que us remou el nostre know-how. Triomfa fotre el que enrota sense el vostre vistiplau. L'esclau de vent forçosament actua violentament contra els Masperia. Quan sé que està dient Rodrigo. Aneu entre imatges de morts de bàsora. Bombardegeu, us correu i assigneu a dindareu tota l'hora. Polític de merda que sempre ignora que la seva pròpia escòria acaba fent-li pagar penyora. Hora entre hora, resen els seus déus. No saben que la seva tomba té seu lluita sola enmig de l'era, estima tot allò que te'n rodeixes, mai caminar descalç, no fosques que et pren. Nusos amb força estrenyen la vida, records de paraules que et fan companyia. L'abraces, en vols més, l'estimes, canvi de res. Hereda del dolor d'un temps malalt, on cauen en l'oblit les veus i els segles.